I ara, allò que tant heu esperat. Arriba el moment de presentar-vos la meva famosa definitiva. En tots d'altres, Nachisque Esteban Obregón. A més, ets de tot. Ets toxicòmana, ets amant de la Núria Bermúdez, ets Skywalker. També podria ser ets concursant de la versió marrana de Gran Hermano, el gran cosí. Gran cosí? Sí, li han posat així per allò de com els cosins més endins. Està preparada per tot. Que coneix un famós, se colgui amb ell i vens exclusiva. Que li deu dos besos a un famós, se colgui amb ell i vens exclusiva. Que s'engata i se colgui amb en Paquirrin. Se pegui un tir directament. Però teniu una filla tan famosa, no mos perjudicarà. Pot pensar, està preparada per defensar-nos. Mira. Jo, pues meus pares mato. És increïble! Un moment, que me sembla que hi ha problemes. Ai, perdoneu, atureu! Està desbocada! Quan la gent vegi la meva pròxima obra, sí que queda d'amor.